Un apunt de motor després de dies de dubtes, Jorge Lorenzo ja ha pres una decisió pel que fa al seu futur. El pilot mallorquí ha renovat en Yamaha. Lorenzo ha descansat durant tot el cap de setmana a la nostra illa i ha estat aquí on ha decidit rebutjar l'oferta de Ducati que superava els 5 milions d'euros anuals. Lorenzo, però, sempre ha dit que s'estima més una moto competitiva i això li garanteix Yamaha. Amb aquesta renovació, el pilot mallorquí continuarà fins al 2010 com a company del seu màxim competidor pel títol mundial, Valentino Rossi.